Ei! Què? Ja s'ha replegat el títol del màster? ¿Y vosotros? Tachan! Què et sembla, Coque? El deixem entrar a la nostra empresa? No sé, Marta. ¿Empresa? ¿De qué empresa estás hablando? Coque i jo hem estat parlant i hem decidit que la millor forma d'aprendre com és la vida fora de la universitat és muntant el nostre propi negoci. Volem muntar la nostra pròpia empresa d'anàlisi químic. I hem pensat que potser necessitarem un altre soci. Hem format equip de pràctiques durant tota la carrera. Que caram! Que feim un equip de conya! Què tal, Coque? Com vas? Molt bé. Tot bé? Marta? Què tal, Marta? Toni, encantat. Bé, vosaltres direu. Sí, hem estat parlant de crear una empresa d'anàlisi químic. Els tres pensem que som capaços de dur endavant aquest tipus de negoci. Però el que passa és que no tenim massa idea de com començar. Com ja sabeu, jo tinc la meva pròpia empresa. Fa 5 anys que la van crear. És una cooperativa. Perdona. Yo me acabo de enterar de que vamos a montar una empresa, acabamos de acabar un máster y una cooperativa es, no sé, es como... El màster l'he fet a la Florida. Sí. Bona universitat. Què vos ha semblat? Bien. Consideres que és una universitat moderna? És una universitat privada. Sí, claro. Doncs és una empresa. I saps quin tipus d'empresa és? Una cooperativa. ¡Qué alegría! He vingut a fer-te una visita de cortesia amb la meva amiga la Marta. Quins em diries que són els avantatges concrets del model cooperatiu per a la dona emprenedora? Que és un model democràtic i, per tant, les oportunitats d'assumir determinades responsabilitats estan gestionades d'una manera més democràtica. És cert que així la innovació és permanent i, per tant, les oportunitats d'aprenentatge són majors. De ellas, una de las opciones dentro de la economía social es el tema de la cooperativa de trabajo asociado. ¿Cuántos socios sois en el proyecto o cuántas personas hay en torno a la idea? 3. El Toni, jo i un altre, el Coque, que no pot vindre. Yo creo que vuestra iniciativa se enmarca más dentro de lo que es la cooperativa de trabajo asociado. I com podem fer per a saber més coses sobre aquestes cooperatives? Bien, mira, si tenéis interés en seguir profundizando en la idea y que os cuenten con detalle las características de este tipo de empresas, podéis dirigir a la Federación de Cooperativas, FEVECTA, que tienen experiencia, tienen personal especializado en este tema y entonces os pueden orientar pues, en los trámites, las características, los requisitos. Hola. Sí. Som nosaltres. Encantada. Sentaros. Bueno, ¿en qué podemos ayudaros? Bé, doncs, l'altre dia vam anar a una agència de desenvolupament local i ens van explicar que potser es convindria muntar una cooperativa de treball associat i ens van parlar de FEVECTA, però la veritat és que no tenim massa clar què és FEVECTA. Muy bien, pues FEVECTA es la Federación de Cooperativas de Trabajo Asociado de la Comunidad Valenciana. Fundamentalmente tenemos 3 tipos de líneas de actuación, hacemos 3 tipos de cosas. La primera es representar los intereses de las cooperativas y representarlas frente a la administración pública. También trabajamos con cooperativas que ya están afiliadas a nosotros y les prestamos una serie de servicios. Y luego, en tercer lugar, y quizá esto es lo que os interese más a vosotros, es el tema de la atención que prestamos a empresas. Podéis pasar, Emilio se está esperando. Quin tipus d'ajudes o subvencions hi ha per part de l'administració per a la creació de cooperatives? Muy bien, pues mira, ahora actualmente hay una serie de subvenciones de la Generalitat Valenciana por incorporación de socios a una cooperativa de trabajo asociado, ¿vale? Que sería la vuestra. Entonces hay una serie de colectivos que están subvencionados, como son los menores de 25 años desempleados, mayores de 25 años desempleados de larga duración, mayores de 45 años desempleados y luego desempleados que opten por la opción del pago único o que tengan derecho a la prestación del pago único y mujeres que se reincorporen a la vida laboral. I per què hi ha empresaris i assessors que consideren a les cooperatives com a empreses de segona? Pues mira, principalmente por el desconocimiento sobre el sector cooperativo. Toni,
Marta i jo vam escollir crear una cooperativa perquè confien en el nostre treball, però hem de ser un equip. Estoy de acuerdo, en serio. Mira, y para demostrarlo, aquí está el estudio de viabilidad que tenía que hacer. Per a demanar un crèdit necessitem algun que s'aval. Hay otra opción para no tener que pedir tanto dinero. Quina? La Bonoloto. No, taradito. Mira, el capital social de las cooperativas está formado por las aportaciones de los socios, ¿ok? Pues estas aportaciones pueden ser obligatorias o aportaciones voluntarias. Llevo 4 años trabajando en laboratorios y tengo algo de dinero ahorrado. No llega a 10.000 euros, pero es casi la cuarta parte del dinero que necesitamos para el laboratorio. Y estoy dispuesto a ponerlos como aportación voluntaria. Vols posar 10.000 euros de la teua butxaca? Sí. Y según la normativa no podré retirarlos antes de los 3 años, que es el tiempo que necesitamos para amortizar la inversión. I per fet de posar els diners, tindràs més poder de decisió a l'empresa? En absoluto. Los 3 seguimos siendo iguales. El meu pare treballa a una empresa de certificacions de qualitat per a empreses. Moltes vegades contracten els serveis de laboratoris d'anàlisi i està segur de que ens donaran l'oportunitat de mostrar-los que podem fer el treball. Jo he fet un estudi de les empreses que poden necessitar els nostres servicis. Aquí tinc una còpia. Ara el que cal fer és un dossier explicant el que oferim i visitar-los. Així tinc unes còpies dels estatuts que havia de redactar. Llegir-los tranquil·lament i els enviar a FEVECTA per a que els tramiten. Jo vaig parlar amb l'assessor i ens ha deixat un preu molt bo pels seus servicis. Es nota que també té una cooperativa. Ah, una altra bona notícia. M'he estat informant de les ajudes que podem demanar. Hi ha una per integració laboral i com que soc menor de 25, sense ocupació anterior remunerada, poden optar quasi a 6.000 euros. Però abans hem de muntar la cooperativa. 6.000 euros? I qui dona l'ajuda? FEVECTA ens ha aconseguit una reunió amb un tècnic del Servef per a informar-nos de tot. Bé, doncs la pròxima setmana, quan FEVECTA registri els estatuts, haurem d'anar a l'assessoria per a constituir l'empresa. Molt bé. Sembla que el més important està fet. És el moment de decidir si continuem endavant o no. Jo vote que sí. Jo també. No ha sido tan difícil después de todo. Vamos allá.